Deia el Rajoy, estos que vienen nuevos, estos de Podemos, estos de todas estas confluencias que se están dando, estos en realidad opinan, hablan, però no tienen experiència. I és cert que no tenim experiència en reformes laborals, no tenim experiència en fer reformes laborals que el que acaben provocant és una precarietat, que els contractes laborals d'aquest any siguin el 91% precaris. I quan parlem de precarietat, i quan ells parlen de precarietat es pensen que parlen de contractes d'un any, o que parlen de contractes de 2 anys, o que parlen de contractes de 3 mesos. No. Una quarta part dels contractes que s'han fet aquest últim any són de 7 dies. 7 dies. Això no es diu precarietat, es diu esclavisme, es diu explotació, es diu injustícia, es diu cinisme.